Això ja està fet. Va, dona! Esquerra, va. Riuen. És que no puc, tio. Riuen i perden la força. Esquerra. A veure, on està la dreta? Esquerra. Vinga! Esquerra! Va, però és que no puc L'esquerra i l'altra. Aixeca el peu. Un, Va. Dreta, aixeca. Dreta. dos, Dreta. 1, 2, 3, ja. A veure, va. un, dos.